El Mataró de la segona meitat del segle XIX va experimentar un important creixement econòmic que va venir acompanyat també d'un gran creixement demogràfic. I això va repercutir en la transformació de la ciutat. És l'època dels projectes de reforma i millora del centre, com una manera d'aplicar els criteris higienicistes que havien sorgit a finals del segle XVIII. La ciutat creix molt i cada cop hi ha més necessitat de traslladar els serveis insalubres a les afores de la ciutat. És per això que l'Ajuntament de Mataró, l'any 1909, veient que l'escorxador ja no es pot mantenir el que hi havia, necessita comprar terrenys en algun altre lloc per fer un edifici nou. I llavors adquireix els terrenys actuals, que estan a prop de la Riera de Sant Simó, al carrer Puerto Rico, actual carrer Prat de la Riba. Bàsicament tres motius, perquè allà s'evitaven les molèsties de sorolls i olors d'un escorxador, perquè així el bestiar, quan arribava l'escorxador, no havia de travessar els carrers del centre de la ciutat, i perquè en aquesta zona hi havia més aqüífers i, per tant, era més rica amb aigua, un element indispensable pels escorxadors. El conjunt de l'escorxador va ser projectat el 1909 per l'arquitecte municipal Melcior de Palau i Simon. És un tipus d'escorxador que segueix el model alemany, que és una instal·lació en horitzontal, a diferència del model americà, que és vertical. Bàsicament és un conjunt d'estil modernista que es composa per uns corrals, per 3 pavellons i per edificis auxiliars. Aquí darrere podem veure els 3 pavellons. En el pavelló del mig era on hi havia el tema del bestiar dels bens. El de llevant hi havia vaques i el de ponent els porcs. També el de ponent hi havia la zona del crematori de les cans dolentes i a la zona de llevant també hi havia el tema de la depuració d'aigües. A més dels 3 pavellons hi havia corrals. Els corrals eren els llocs on el bestiar, quan arribava, podia reposar i estar un temps engreixant-se. Els trets principals arquitectònics dels edificis dels pavellons és que és un tipus d'estructura que en diem basilical. Això què és? Que té una llanterna superior que permet que va de punta a punta de cada un dels pavellons i permet l'entrada de llum i ventilació naturals. Uns altres trets característics d'aquests edificis els podem veure observant les façanes, que són la coberta, és on utilitza la teula vidriada, a les façanes l'obra vista, les rajoles vidriades i les parets encalades blanques i el sòcol de placat de pedra. A dintre, l'estructura està formada per pilars de fosa. Aquí al darrere hi ha un dels altres edificis auxiliars que formen part del conjunt, que és la Torre de l'Aigua. A dintre d'aquest edifici hi ha un pou de 3 metres d'amplada i 35 metres de fondària, on hi ha una bomba que el que fa és pujar l'aigua fins a dalt de tot del dipòsit, que està situat a més de 10 metres del terra. Un cop allà, l'aigua baixa per gravetat a través d'unes canonades de plom i es reparteix de forma soterrada als diferents pavellons de l'escorxador. Aquest és l'edifici de la porteria. En aquest edifici, a la planta baixa, hi havia els despatxos del porter i la bàscula, i a la planta primera hi havia l'habitatge del porter. Una altra de les dependències del conjunt de l'escorxador era la zona de la triperia, col·locada a la part posterior de l'escorxador. En aquest edifici és on es tractaven tots els menuts. D'aquí que la part central té una gran xemeneia, que és l'element característic. Nosaltres en dèiem el matadero. Els nostres pares, el seu pare era un gran comerciant de porcs i el meu era un gran comerciant de vedells. I es van conèixer perquè venien a matar les coses aquí, el bestiar. Sí, tal com diu la Maite, al cas de casa, el meu pare tenia granja de bestiar, de porcs, vaja, i la botiga a la plaça Gran. Aleshores, el procés natural és que necessitaven un lloc on matar el bestiar i clar, era aquí, a l'escorxador de Mataró. A veure, el matadero abans era tot obert a baix, no hi havia res d'edificis, no hi havia res. Hi havia foxa, que era la brossa, hi havia el dels cotxes quan els agafaven, que eren els vehicles que agafaven en els carrers i tot això. Llavors també hi havia una nau que s'hi tancaven els gegants i les momerotes a aquella època, i llavors hi havia un tercer pis que hi havia les pells
que era les que es treien del bestiar, que estaven amb salades, però amb milions de mosques, amb una pudor que feien horrible. Aleshores, a baix hi havia els corrals per poder portar-hi el bestiar. Arribaven els camions de bestiar, com que tot era obert, era camps oberts i no hi havia res tancat, van arribar els camions de Girona que els portava el meu pare, amb la gent que els esperaven. Van obrir la porta del camió i el bestiar, en vez d'anar-se'n directe cap a les quadres, se'n van anar cap a el que és la Ronda Cervantes, cap avall, cap a la platja. I cap a la platja, i tens els matarifes i tota la gent corrents, i els vedells corrents, escales avall, carrers avalls i camps avalls. Aleshores van anar cap al carrer del Callau també, i una pobra senyora que anava a sortir, obre la porta i es va trobar un vedell allà, però així es va tornar a tancar la porta. Es van poder agafar tots, menys un que el van tinguer que matar perquè no hi havia manera que els poguessin portar altra vegada cap als corrals. I va ser una de les anècdotes que sempre el meu pare m'explicava perquè mai havia passat, però mira, aquell dia en vez d'anar-se'n cap als corrals es van anar camps avalls, i com que eren camps de cols i de patates doncs van anar tirant avall. Jo el que m'agradaria potser és incidir en la unió que hi havia en aquells moments amb cansaladers i carnissers de Mataró, aquella època. Realment s'ajudaven molt tots. Van crear unes quadrilles de matança i van lluitar molt per la supervivència d'aquest projecte, que al final no va poder ser. Però jo el que sí que recordo molt bé és la unió que hi va haver-hi entre tots i tal com s'ajudaven, sobretot els últims anys. A veure, una cosa divertida era que quan venia el meu pare aquí al Matadero em portava moltes vegades amb ell per veure tota la història, que m'agradava molt. Aleshores ell tenia feina perquè on l'empipés em penjava en aquests ternals que hi havia i sempre hi havia algú per aquí al mig i em feien anar d'una nau a l'altra, cap allà, cap aquí i cap allà, i jo com si anés a les muntanyes russes, i era molt divertit. L'any 2013 va ser l'any clau per aquest canvi des d'escorxador de bestiar fins a biblioteca pública. Llavors es va inaugurar al febrer del 2013 i es va inaugurar amb el nom d'Antoni Comas, l'il·lustre mataroní que va ser catedràtic de Llengua i Literatura catalanes. I també tot això va ser possible gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Mataró i la Diputació de Barcelona. Llavors aquesta biblioteca és una biblioteca de proximitat que dona servei a tot el que és el conjunt de barris de l'entorn. Llavors seria l'Havana, el Rocafonda, l'Escorxador i el Palau. I també, gràcies a l'Ajuntament de les 3 naus de l'antic edifici, aquest edifici té una llargària de més de 2.000 metres de superfície. I llavors també, a l'hora ja de parlar del servei bibliotecari, està repartit actualment de la següent manera. A l'entrada tenim una zona molt ampla d'acollida i de recepció i després tenim un altre espai molt ampli del que és exposició i després tenim dintre de cadascuna de les 3 naus, a la de la dreta tenim la sala d'actes, a la del centre tenim la sala d'adults i a la de l'esquerra tenim la sala infantil. I donem servei des del 2013.